M'he adonat que les persones que hem estat adoptades hem nascut 2 vegades. I 3, 2, 1... Benvinguts i benvingudes, soc la Farners i això és un nou vídeo del meu canal de YouTube. Comencem! És el primer vídeo de l'any, així que feliç 2020, gent! 2020, nens! Estem a finals del primer mes i volia penjar un vídeo. És per això que aquí estem. I vinc amb una reflexió, vinc amb la reflexió que heu pogut escoltar al principi, que crec que les persones que hem estat adoptades hem nascut 2 vegades. I per què aquesta és la meva percepció? Deixeu-me que us ho expliqui calmadament. A veure, no gaire calmadament perquè no vull que s'allargui gaire aquest vídeo. El primer cop que naixem seria el moment que naixem físicament, és a dir, el primer cop que trepitgem lo que viene a ser la faz de la tierra. I el segon cop seria el moment de l'assignació a la nostra família adoptiva, és a dir, a la nostra família, el moment que som assignades. I per què? Perquè sí que és cert que, com qualsevol ésser viu, el nostre inici es marca en el moment que sortim físicament, però sí que és cert que sense la segona oportunitat, perquè tal com les nostres coses, com les nostres circumstàncies estaven en el primer moment, la nostra primera vegada que vam néixer, no tenia la possibilitat de tirar cap endavant, de desenvolupar-se, de desenvolupar una vida en les primeres circumstàncies. I haver tingut aquesta segona oportunitat, aquest segon inici de vida, doncs jo crec que és de persona molt afortunada. I sí, hi ha vegades que les persones que hem estat adoptades, doncs, podem pensar que quina desgràcia, no? Quina desgràcia d'inici, no? Que, jolín, perquè no em va sortir tota la primera. Però jo crec que en aquell moment, en aquests moments claus de la vida, no depenia de nosaltres el nostre futur en aquell instant, sinó de la vida, de factors externs, és a dir, molta impotència per part nostra, evidentment sí. Doncs jo vinc a dir aquí, avui, que moltes vegades les coses no surten a la primera, no? Hi ha moltes coses que tampoc no depenen de nosaltres a la primera. I que hem tingut aquesta segona oportunitat perquè no depenia de nosaltres, però haver-la tingut, doncs jo crec que és de persona molt afortunada. A més de tot això, poder dir que hem nascut 2 vegades tampoc no és una cosa gaire corrent, vull dir que no tothom neix 2 vegades. El que vinc a dir, que sí que podem pensar que quina desgràcia d'inicis, que perquè no a la primera com la majoria de persones que ens tenen rodejats. Però jo crec que també hem de pensar que són circumstàncies de la vida, no? Que vull dir que sense aquestes circumstàncies, si tot hagués sigut a la primera, tampoc no hauríem arribat a la nostra vida que tenim ara. Farners del futur, que està editant aquest vídeo, també vol esmentar que tampoc no seríem les persones que som ara, és a dir, no seríem totalment les persones que ara estem aquí. I jo crec que, així com moltes vegades ens mengem el tarro pensant que per què quina desgràcia, també podríem pensar que quina fortuna, no? I pensar-nos, valorar com d'afortunats hem estat les persones que hem estat adoptades en el moment oportú i que ens ha tocat a nosaltres, no? Que vulguis que no, jolín. És que és molt hard, no sé com explicar-ho, tio. Recordar-vos, com a cada vídeo, que si us ha agradat feu-li like, que si voleu comentar alguna cosa que m'heu de comentar, comenteu aquí baix. Si em voleu seguir, jo estaré encantada i em fareu molt feliç. També recordar-vos que tinc Instagram, que us el deixo per aquí, xinipitiflàutica, que per si voleu contactar amb mi o qualsevol cosa. I, bueno, espero veure'ns ben aviat. Us estimo, moltes gràcies!